Per poder votar, els catalans que viuen a l'estranger han de passar per un llarg periple. Han de sol·licitar el seu vot, l'anomenat voto rogado, en un procés burocràtic gens senzill. Un cop reclamat el vot, però, falta que les paperetes arribin a les bústies a temps. La Montse fa un any que viu a Xangai i ha sigut de les poques catalanes que ha pogut votar. Parlant amb catalans, amb amics de catalans, tots doncs, de moment no han rebut cap papereta, i llavors doncs, veiem que hem sigut, jo i la meva parella, doncs, que hem tingut molta sort. En Jordi viu a la Xina des de fa 10 anys i aquesta és l'única vegada que ha pogut votar. En culpabilitza les traves administratives. Per mi, el vot em diuen que és un dret. Si és un dret, que el vot sigui rogado ja és un error. Però no només això, sinó que rogar-lo és complicat i una vegada aconsegueixes rogar-lo, el procés és absolutament prehistòric. Hem de venir aquí, hem de fer una instància, hem d'enviar un fax. Quan envies el fax depenem de Correus d'Espanya, depenem de Correus Internacionals i de Correus de Xina que ho entreguin a temps. I si ho entreguen a temps, hem de venir aquí amb uns horaris determinats per votar. És absolutament terrible. Votar no és un dret, és molt complicat i quasi un miracle pel que estem a l'estranger. Dels 105 catalans que han sol·licitat el vot a Xangai, finalment només 39 persones han acabat votant.